Imatges de mort és una exposició que ens parla de fotografia i de la fotografia en la seva relació amb la mort, de fotografia, per tant, post-mortem. Parlar de fotografia post-mortem és fer-ho de la vinculació quasi natural que s'estableix entre la fotografia i els ritus de mort en el moment que, a mitjan del segle XIX, comença, a aparèixer la fotografia. La gent en aquell moment convivia amb la mort. El nivell de mortandat, per exemple, en xiquets era elevadíssim. Per això observareu en l'exposició tantes fotografies de nadons, de xiquets, pràcticament recent nascuts que estan retratats. Per tant, hi havia aquesta relació, natural del ser humà amb la mort. Hi ha una segona cosa important, i és que la gent vol conservar, vol preservar la memòria del difunt. Per què una exposició sobre la mort en el Museu Valencià d'Etnologia? En primer lloc, perquè és un clàssic de l'antropologia i de la filosofia. Els nostres antropòlegs, des de mitjà del segle XIX, ja Taylor va fer-ho, començar a parlar de la mort. Posteriorment, en el primer terç del segle XX, Mayalowski també ho va fer, va parlar de la mort, Levi-Strauss, als anys 60, i en l'actualitat també una bona part dels filòsofs i dels antropòlegs ho han fet. Per tant, només pel fet que és un clàssic, que està present contínuament en el discurs de l'antropologia, ja justificaria que férem aquesta exposició. Però hi ha un segon tema que a mi m'interessa molt també, que al museu li interessa també molt, i és que nosaltres, si estudiem la cultura tradicional, en aquest cas la fotografia post-mortem, com deia, del segle XIX i segle XX, doncs és per poder entendre el present i sobretot perquè segurament de la relació que tenia aquella gent amb la mort podem aprendre alguna cosa en l'actualitat. En un present, com és ara, on la mort és com una mena de tabú. La mort ens fa por, a tots ens fa por, a mi, a tu, a tothom li fa por, però el fet que ens faci por no podem amagar que ella s'ha vindre. Parlar-ne, reflexionar-la, tindre-la present, jo crec que deu formar part de la nostra vida.